és un cop de mà. Les distàncies són més curtes, només amb un pas petit. Ja veus que a poc vas fent camí. Quan et sentis perdut i sol, deixa'm ajudar-te. Al costat sempre hi ha un amic que torna a il·lusionar-te. Si ets amb mi, aquí, no perdis l'esperança. Si em tens a prop, mai no et sentiràs fora de joc. Qui podria aixecar la mà per dir que mai li toca perdre? La vida és un joc d'atzar que et pot deixar arruïnat sense apostar. I què fas quan no tens més respostes? Ho has de lluny